Tenaç, brillant, humil, Cristina Gallach és una donassa. Cristina Gallach va néixer a Sant Quirze de Besora el 1960. Tenia 10 anys quan la mestra els va demanar a l'escola que fessin un dibuix sobre què volien ser de grans. Ella es va dibuixar amb un micròfon a la mà, de reportera. Les primeres passes de l'ofici les va fer al diari El 9-9 d'Osona. D'allà va passar el Noticiero Universal i els informatius de Televisió Espanyola a Catalunya. Per aquells llavors va obtenir una de les primeres beques Fulbright, que li va permetre una estança a la Universitat de Colúmbia. Des dels Estats Units, la Cristina va col·laborar amb mitjans com l'Avui o Catalunya Ràdio. En tornar, i després d'uns anys al Periódico, passa a treballar per a l'agència EFE. Va ser per aquesta agència de notícies que va ser enviada de corresponsal a Moscou, però segurament sigui el 1996 l'any clau en la carrera de la Cristina. És aleshores quan Javier Solana és designat secretari general de l'OTAN i quan aquest prestigiós líder socialista fitxa Gallach per ser la seva mà dreta i portaveu. Anys més tard, quan Solana passa a estar al capdavant de la política exterior de la Unió Europea, tornarà a fitxar la Cristina. Són, doncs, un total de gairebé 15 anys al costat d'aquest líder europeu. Després serà també la portaveu de la presidència espanyola de la Unió Europea i la directora de Relacions Públiques de la Unió. El prestigi de Gallach és tan gran que l'any 2009 el setmanari britànic The Financial Times l'escull com una de les 30 persones més influents de Brussel·les. No és casualitat, ella, com ningú, ha lidiat amb generals de l'OTAN, amb funcionaris de Brussel·les, amb presidents de govern, amb periodistes i amb analistes internacionals, amb secretaris d'Estat i amb ministres. Avui, Cristina Gallach és la cap de comunicació de l'ONU, l'Organització de les Nacions Unides. Té 800 persones al seu càrrec, repartides entre 63 oficines d'arreu del món. El seu cap directe és el secretari general, Ban Ki-moon, i la seva missió, una de molt clara: explicar al món què fa l'ONU i per què serveix una organització com aquesta al segle XXI. Cristina Gallach, com estàs? Hola, molt bé d'estar aquí amb tu. Vius a Nova York, però has vingut a passar uns dies a Catalunya. Ho fas gaire sovint, això? No, intento venir sempre que puc 2 cops l'any per veure la família d'aquí, a l'estiu i per Nadal. I a més, de vegades em puc escapar per raons de feina, que també va molt bé per no perdre el contacte. Molt bé. Escolta'm, de petita la mestra et va dir que fessis un dibuix, tenies uns 10 anys, i tu et vas dibuixar allò amb un micròfon a la mà. Com és que et venia de tan petitona, això? Jo crec perquè era una persona molt curiosa. M'interessava el que passava, volia sempre saber com i el perquè de les coses. I és veritat, crec que és bastant vocacional això del periodisme en mi i encara me'n recordo d'aquell dibuix.